Hola a tothom, ja tornem a ser aquí. Benvingudes i benvinguts a La por com a camí, en aquest espai on gaudim, compartim i aprenem conversant sobre el nostre món emocional. Avui tenim amb nosaltres la Mònica Torrecilla. Hola, Mònica, com estàs? Hola, Esther, què tal? Doncs la Mònica Torrecilla és la directora de màrqueting de l'empresa Neurax Pharm Spain. I avui ens acompanya per xerrar i conversar una mica sobre el món emocional, sobretot centrat en l'entorn organitzacional. Mònica, tu que portes doncs, ja temps com en l'àmbit de màrqueting i actualment amb un alt càrrec en aquesta multinacional i ja amb una llarga trajectòria doncs, en l'àmbit professional i organitzacional, tu quina importància li dones a les emocions, a la feina, a l'entorn professional? Quina importància creus que tenen? Home, jo crec que per mi és una de les coses més importants, Esther. Que la nostra feina i el nostre sector, el ser farmacèutic, els coneixements es donen per suposats, perquè normalment les persones que treballen al meu departament, per exemple, el departament de màrqueting o inclús un departament amb el que treballem molt conjuntament, que és ventes, les persones que contractem ja han de tenir un nivell d'estudis concret. Vale? Per tant, a nivell de coneixement se'ls suposa que tots estan en aquest nivell i, per tant, després, a l'hora de gestionar el dia a dia i les nostres relacions, la part emocional per mi és una de les més importants. De fet, crec que és la més important de totes, perquè estem moltes hores amb les persones durant el dia treballant, 8 hores o més, inclús. Nosaltres, a més viatgem amb els nostres companys per atendre congressos, per atendre reunions internacionals i per tant, normalment passem quasi més de 8 hores, passem alguns vespres, sopem, dinem, a vegades esmorzem junts i és molt, molt important. Mm-hmm. Conèixer l'estat emocional dels companys, compartir-ho, recolzar-nos, empatitzar amb ells, és un tema superimportant. I t'haig de dir, Esther, sobre el qual, que tu això ja ho deus saber, ningú ens forma. Això, jo he rebut formació sobre medicaments, perquè soc farmacèutica, i he rebut formació sobre gestió d'empreses, però sobre el tema emocional no rebem formació. És una pena. I llavors tu, Mònica, que ho acabes de dir, no? Dius, ostres, és que en realitat jo doncs, ho he anat aprenent, això, perquè realment no m'he format. I com tu fas per cultivar un clima emocional positiu entre el teu equip? Què és el que fas? Com cuides el benestar dels equips? Clar, he dit que no, ningú ens ha format, però jo sí que sóc una persona que m'agrada llegir molt i com és un tema que em preocupa molt i que crec que és molt, molt important, sempre he estat intentant estar al dia de les tendències, el llegir sobre intel·ligència emocional, llegir sobre la gestió d'equips, com motivar les persones, etc. També he tingut la sort que les empreses on he estat també m'han fet alguns cursos per aprendre a gestionar millor els equips. I per mi, una de les coses més importants que aplico a la meva feina és un interès sincer per cada una de les persones que treballen amb mi. És a dir, voler saber com estan, què els hi passa a la seva vida i acompanyar-los amb aquests sentiments, amb aquest estat emocional que ells puguin tenir. Perquè si estan bé emocionalment, la feina sortirà bé seguríssim. I si estan bé emocionalment, com a equip, també estem bé emocionalment i treballem molt més a gust i, per tant, rendim molt més a la feina. Que al final les empreses el que volen és això, no? Que els treballadors es rendeixin el màxim possible per aconseguir pues, millors objectius. O sigui, per tant, és un vehicle, no? Al final l'estat emocional és un vehicle per aconseguir els objectius finals de l'empresa que poden ser més econòmics o d'un altre tipus. Totalment. O sigui que d'alguna forma tu has comprovat a la pràctica allò que ens diu la investigació científica, no? Que en realitat, si ens interessen, no? Professionals emocionalment intel·ligents, és perquè realment se senten més implicats a la feina, més compromesos i que aleshores és quan també aconseguim millors resultats, no? Perquè al final, doncs, òbviament, les empreses és el que persegueixen i com més benestar tenen els empleats i més benestar tenen els equips, doncs millor també surten les coses. Jo crec que hi ha hagut una evolució, també, perquè és veritat que veníem, no?, fa 100 anys, o almenys quan van sortir les primeres empreses farmacèutiques fa 100 anys, l'estil de direcció era molt concret, era molt més tipus exèrcit, que jo dic, no?, mando y ordeno, i les persones havien de fer el que se'ls manava, estaven molt focalitzats a la producció,
i produir, doncs, era unes màquines que produïen certes coses, havíem de complir uns timings, vale? Però amb l'evolució del coneixement i amb la professionalització també de les persones, això, doncs, que ja són la majoria universitaris, etc., ja s'ha demostrat que la direcció autoritària no serveix i que la que funciona en aquests àmbits o en aquest tipus d'empreses en què jo estic és la direcció per a través de la intel·ligència emocional, és a dir, captar cada una de les persones que treballen amb tu, quins són els seus interessos, què és el que guia les seves vides i amb què se senten feliços per acompanyar-los, com deia abans, no? Per ajudar-los i acompanyar-los amb aquests objectius que ells tenen. Clar, per tant, per tu és important, doncs, aquesta comunicació també amb els empleats des d'un punt de vista emocional, no? Tenir en compte això, com se senten. Tu què és el que valores més en un professional, Mònica? Perdona. No, anava a dir, ara et contestaré, però abans anava a dir una cosa que és que, per exemple, jo un exemple del que faig amb el meu equip, fem dues reunions a la setmana. Una reunió el dimecres, que és de treball, i analitzem els temes, tenim una agenda, fem seguiment dels projectes i tal, i llavors en faig una els divendres al matí. I en aquesta reunió els divendres, doncs, aprofitem per compartir com ha anat la setmana, com ens sentim, què farem al cap de setmana. És veritat que preparem la setmana següent, però és un punt del dia i és molt petit, però m'agrada que la gent pugui això, pues, expressar-se i, sobretot, ara que estem teletreballant molt, és molt útil tenir una reunió de treball i una reunió més social, no? Per dir-ho d'alguna manera. I em preguntaves què valoro més de les persones i, que no sé si és gaire políticament correcte, però, bueno, ho diré perquè jo sóc així i realment és així. Jo sempre el que els dic als departaments de recursos humans quan fem búsqueda d'algun col·laborador per treballar amb nosaltres és que per mi el més important de tot és trobar que siguin bones persones. Perquè com et deia abans, els coneixements, si has fet una carrera de farmàcia o també tenim biòlegs o metges treballant amb nosaltres, inclús químics, eh? O biotecnologia ara, que és una carrera que està molt relacionada amb el que fem nosaltres, si has fet aquesta carrera els coneixements els té. Llavors, el més important per poder interaccionar amb un equip i treballar a gust, no només amb l'equip, sinó també amb els clients, perquè nosaltres en màrqueting el que hem de fer és entendre bé què volen els nostres clients i, per tant, hi ha un factor molt important d'empatitzar amb el client, entendre què vol i com ho vol. I jo crec que això passa per tenir bones persones. I ara em preguntaràs, i com defineixes una bona persona? No t'ho sé definir. I els aparents de recursos humans em diuen, bueno, Mònica, i com ho fem? Dic, pues és el teu problema. Per això t'ho he dit que són recursos humans. Ja ho sabràs tu, per això estàs a recursos humans, no? Exacte. I és veritat que és molt difícil de saber, és molt difícil de detectar, però jo quan dic una bona persona em refereixo a una persona que tingui uns valors valors de treball, de respecte, valors de dedicació a la feina, sens dubte, però sobretot de treball en equip i de poder ajudar els altres. Perquè, com et deia, a màrqueting al final el que intentem és ajudar els nostres clients. I en el moment en què un també, no? Doncs sap connectar amb les necessitats dels altres és perquè segurament reconeix les seves i, per tant, sap, per exemple, com se sent, com impacta allò que fa en el clima de les persones amb les qui està treballant. I per tant, des d'aquí, llavors, és quan jo puc empatitzar també amb aquell client i puc entendre, per tant, la seva necessitat, no? Si tinguessis aquí alguns líders a davant, no? I líders que potser comencen a portar equips, què és el que els diries que és més important per cuidar el seu equip? Què és allò que diries, ostres, això és important que ho tingueu en compte? Amb un nou líder jo li diria això, un interès sincer per la persona i un esperit de si tens un equip, no? Si tens un equip de diverses persones, de valorar i premiar les persones que fan més per l'equip. És a dir, intentar evitar les individualitats, vale? perquè existeixen, eh? I a vegades poden ser molt perjudicials per un equip, però intentar valorar i potenciar totes aquestes persones i aquests comportaments i actituds que treballen per millorar el treball en equip, que al final és el mateix, eh? Treballar el treball en equip per millorar els resultats de l'empresa a llarg termini.
M'ha agradat molt això que has comentat, no? D'aquest interès humà. Digues, digues. No, no, no. Que, anava a dir, és molt fàcil dir-ho i és superdifícil fer-ho. Vale? Perquè al final tots ho sabem. Hi ha persones amb les que tens més bon feeling i persones amb les que tens menys bon feeling. I a les empreses jo sempre dic el mateix. Tu, els teus amics, els amics que tenim, els tries. No? La família no la tries. És la que, bueno, pot ser la teva parella, però no tries ni els germans, ni tries els fills, ni tries els pares. És un exercici interessant, no?, d'empatització i de treball en equip. I per mi, a la feina, per mi és com una segona família. Vale? No cal que siguin amics teus. Els amics ja els tens i els has triat tu. A la feina trobes persones o et posen un jefe o ja tu entres en una empresa que ja hi ha un equip. I jo sempre dic que tinc dues famílies, no? Jo tinc la família a casa. De fet, ara estic a casa, com podeu veure, perquè fem teletreball, però jo tinc la meva família a l'empresa. I quasi que passo més hores amb la meva família a l'empresa. I no l'he triada. Però jo intento tractar-los com si fossin la meva família. Que bo, Mònica. Quina bona definició. Has parlat de paraules superinteressants, no? Com el fet de que els empleats se sentin vistos, reconeguts, apreciats, valorats, que és algú... No tan sols interessant, sinó necessari. Les persones totes necessitem sentir-nos reconegudes, apreciades, que som vistos i que aquells que ens lideren, no, d'alguna forma, ens tenen en compte. Uh-huh. I si parléssim de dones líders, perquè tu ets una dona, doncs, que portes liderant equips des de fa molt temps i trobo que el fet de ser dona en un àmbit organitzacional com el teu té una especificitat interessant. Uh-huh. Què els diries específicament a les dones líders, no? Quin consell els donaries perquè puguin sentir-se emocionalment millor, cuidar el seu benestar en l'àmbit organitzacional i poder cuidar també els seus empleats? Què els diries, Mònica? Com... Aquest és el meu tema preferit, Esther. Has donat totalment. Abans de parlar de les dones, una cosa. El tema del reconeixement, vale? És molt important. És molt fàcil de fer, és superfàcil perquè pots fer cada dia amb una paraula, perquè dir gràcies o dir m'ha agradat molt o ho has fet molt bé no costa gens, és una frase, i en general costa molt dir-ho. Val? No estem acostumats, No estem acostumats, oi, Mònica? No estem acostumats. Sembla que si tu estàs felicitant, estàs reconeixent una debilitat pròpia, i és al revés. Si tu estàs felicitant, estàs reconeixent, estàs elevant a l'altra persona i li estàs donant seguretat. Estàs fent que aquella persona es creixi. I si la persona es creix, creix tot l'equip. I ara això t'ho porto al terreny del gènere, vale? Que tu dius com a recomanació. No? Aquest és el meu tema preferit, el gènere. I he fet cursos. Això sí que m'he format, perquè crec que és superbàsic, el tema de la gestió de gènere, perquè, com tu bé has comentat, jo, per exemple, aquest dilluns vam tenir un sopar de feina, érem 12 homes i jo era l'única dona. A les reunions que tenim de direcció a la meva empresa, la majoria són homes i jo sóc l'única dona. Hi ha alguna dona, que és la secretària, l'assistent, no sé què. O sigui, és un àmbit, tot i que farmacèutiques, crec que el 90% de les que estudiem farmàcia som dones, els que arribem a posicions de direcció són molt, molt poques. Vale? Per què? Pues, ja, suposo que potser ja ho has parlat en una altra sessió, el sostre de vidre, etc. I, evidentment, tota la feina, no?, que portem de casa les dones. Però jo, com a recomanació, el que faria amb una dona és, primera, això que dius tu de la por com a camí, jo diria, la primera recomanació seria és no tinguin por. Vale? No tinguin por. Moltes dones tenen por a fer el ridícul. I si parlo, què pensaran? Que jo potser no ho sé ben bé. Que no tinguin por. Perquè una cosa que tenen els homes és que no tenen por. En canvi, les dones tenen por a fer el ridícul. Por a no estar a l'alçada. Por. I si estan en un càrrec, és perquè s'ho mereixen, perquè han estudiat, perquè s'ho han guanyat, perquè tenen el coneixement, perquè tenen les competències. Per tant, per mi, la meva primera cosa seria, un, no tenir por. I dos, ser una dona. I per què ho dic, això? Ho dic perquè les dones que arriben a càrrecs directius el que fan és comportar-se com un home. És a dir, agafar trets característics de l'estil de lideratge masculí. Vale? I jo crec que això ens perjudica a totes les dones, perquè les dones
som diferents, tenim un caràcter diferent, parlem diferent, tractem a les persones diferent i jo crec que hem de ser un estàndard d'això i ens hem de defensar. I ho dic per experiència pròpia. A mi, jo he tingut jefes i parlo en plural que m'han dit Mònica, és que el teu equip el tractes com si fossin els teus fills. I jo dic, i? No, que no ho pots fer això. I per què no? Si t'estava dient que són la meva família. I jo ho vull fer així i crec que s'ha de fer així, perquè el meu estil de lideratge és perquè sóc una dona i és així, i és diferent del dels homes. I, per tant, el que ha passat durant molts anys és que s'ha masculinitzat el que és un líder. Mira que jo vesteixo quasi com un home, ho veus que vaig amb americana? Perquè és que, no, és que em mimetitzes, inclús amb la manera de vestir. Sí, sí. Per sort no porto el cabell curt i me l'he deixat llarg, però això és una mica de conya, però va en sèrio. O sigui, moltes dones líders no tenen com a mirall o com a exemple, no? Com a model, no tenen dones, tenen homes. I, per tant, imiten el comportament dels homes. I precisament el que és més ric per una empresa és que els estils de lideratge siguin com més diferents millor. Que hi hagi estil masculí, que és un estil propi i que està superbé, però que també hi hagi l'estil femení. I l'estil masculí i femení conjuntament és bestial. Jo ara tinc un company a l'empresa, el director de ventes, que té un estil molt masculí, però molt. I jo crec que és bestial el que estem fent junts, perquè primera que tenim una relació excel·lent i llavors jo tinc el meu propi estil i ell té el seu estil. I el conjunt fa que l'empresa vagi superbé i que la gent que treballa amb nosaltres se sent molt a gust perquè tant els homes veuen que tenen un model, però les dones també veuen que tenen un model, que no és el que ha copiat el model masculí. Per tant, jo la meva recomanació seria, un, no tenir por, i dos, no renunciar a l'estil i a com som cada un de nosaltres, encara que siguem dones i encara que siguem doncs, més socials, que ens preocupem més per les persones, ens preocupem més de tractar l'harmonia del grup, etc etc. No sé si t'he contestat, Esther. Interessant. Moltes coses. Començaré rescatant aquesta última que tu comentaves, no? Centrar-se molt en el que puc aportar, en allò que realment brilla en mi, des del punt de vista, en aquest cas, femení, i potenciar-ho a tope. És a dir, no intentar amagar-ho ni tampoc transformar-ho en quelcom masculí, sinó veure com pots brillar com a dona sent líder. Em sembla una gran recomanació. Uh-huh. Com aquestes diferències sumen i com aquestes diferències la diversitat realment complementa i com aquesta diferència i la potencialitat de l'altre amb la teva, doncs al final ens fa ser millors a tots, no? Això em sembla que és brutal aquesta aportació. Després has parlat de models, no? De com a vegades les dones agafem models masculins i a partir d'aquí doncs mimetitzem i també això fa que doncs ens masculinitzem d'alguna forma en l'àmbit organitzacional. I et volia preguntar... Qui ha sigut un model per tu? És a dir, dels teus models en l'àmbit professional, en aquest camí que tu has fet, si recordes algun líder o potser ha sigut algun company que d'alguna forma, o alguna companya, que hagi sigut una guia, un referent, una llum per tu, i què és el que t'ha portat, no? Vale. Sí, referents directius dones no n'he tingut, perquè no, molt pocs, però sí que he tingut moltes companyes. Però, Esther, t'haig de reconèixer una cosa. Jo, que sóc tan superfeminista, també he tingut models homes. Vale? Jo no sé si he sigut sort o sigut casualitat, però des del primer dia que vaig començar a treballar en una farmàcia, que la persona que era responsable d'aquella farmàcia, en aquest cas era un home, per mi ja va ser un model. De com portar un equip, de com treballar, de com mirar els clients... El puc nombrar, no? Puc dir el seu nom? I tant, si tu vols sí. Si tu vols sí, tant que sí. És que potser el coneixes, perquè és el Joan Villas de la farmàcia. Sí, que el coneixes. Que el Joan era el director del club esportiu de Sant Nicolau, quan jo jugava bàsquet, no? Per mi el Joan va ser el meu primer model a seguir, no? I després, ja quan vaig entrar a la indústria farmacèutica, quan vaig deixar de treballar a la farmàcia, vaig entrar a la indústria farmacèutica, han sigut companyes en femení, que persones, no?, com jo, que sempre... No, diríem que... A veure com ho dic, eh? Que no hem tingut un caràcter submís i que dintre l'empresa, moltes vegades, a pesar de que no ha estat gaire ben vist, hem sigut persones que hem reclamat la nostra identitat i la nostra manera de ser, la nostra manera de treballar.
I si bé no he tingut models femenins líders, sí que he tingut companyes. I això m'ha ajudat i ens ha ajudat mútuament a compartir, a debatre, a veure com ho podíem afrontar, a millorar-ho, a portar un ambient de treball diferent a les empreses on hem treballat. I això sí que he tingut la gran sort de comptar amb elles. Clar, i com des d'aquí, no? El que se m'acudia ara és... Bé, com des d'aquí això pot ser una proposta en el sentit de, escolteu, dones, no? Podeu ajudar-vos entre vosaltres també, podeu ser referents, aquest compartir, aquest reivindicar, no?, d'una forma positiva i constructiva aquesta posició femenina en les organitzacions, que realment construeix, aporta en positiu i que d'alguna forma, d'una manera assertiva, doncs ens podem manifestar, no?, i ho podem expressar i que d'alguna forma a tu t'ha ajudat moltíssim, vull dir, perquè... Exacte. Ara... És veritat que quan jo vaig començar no existia. Ara hi ha moltes sessions de mentoria, mentorització entre dones. Per exemple, l'Ajuntament de Sabadell té un projecte d'empresàries que jo participo, soc mentora, m'ho van demanar i vaig dir, jo vull ajudar, no? I per tant, jo estic amb aquestes sessions d'ajudar dones a créixer, a preparar el seu negoci. És molt xulo, és superdivertit. Ara hi ha moltes maneres, gràcies a Déu, i per tant... demanar ajuda, una dona demanar ajuda, és una cosa que està, jo crec que molt ben vista i crec que és necessari que s'ha de fer, perquè no, si jo vaig tardar pues, 5 anys, m'invento, 5 anys en dir, no, encara que el meu jefe em digui no sé què, jo vull això i per tant lluitaré per això, avui en dia potser en 3 mesos una persona et recolza i t'ho diu i avances molt més ràpid, que crec que és la manera, no?, d'ajudar-nos també entre nosaltres. Totalment. Creure en nosaltres també, no?, com aquesta altra aposta, que és el que ara recollia de la teva aportació, et demanaré com a mentora, ja t'ho dic ara. O sigui, vull la Mònica com a mentora. Però sí que penso que segur que estàs aportant moltíssim a moltes dones que ho necessiten. I has comentat també coses molt interessants respecte a aquesta emoció de la por i com la vivim les dones i com la viuen els homes. I com això també té a veure amb el que estaves comentant ara, no?, de creure en nosaltres i d'alguna forma de defensar de manera assertiva, i això vol dir perquè jo em sento segura de mi mateixa, doncs puc demanar, i que té a veure amb molts aspectes com, per exemple, l'autoestima, la inseguretat i tot això. I rescato una frase de les que has dit abans, Mònica, que em sembla molt interessant per conversar ara, que és... Bé, bueno, és que els homes no tenen por, no? I nosaltres, les dones, sí que en tenim de por.